Les jornades tenien lloc aquest cap de setmana a Sitges, Calafell i Vilafranca. A la capital de l'Alt Penedès, les jornades es desenvolupaven a l'auditori del Fòrum Verger Balaguer el dissabte amb les ponències de diversos experts que presentaven els casos de Barcelona, Tarragona, Montblanc i Granollers. També s'hi va exposar l'estat actual de les muralles de Vilafranca i l'Arboç. Les 27es jornades d'estudis penedesencs han volgut posar el focus en la integració i gestió del patrimoni en els nuclis urbans, especialment en la complexitat que generen les muralles. Des de la secció d'Arqueologia de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Xavier Esteve destacava que és imprescindible abordar el tractament sobre una muralla urbana des d'un enfoc multidisciplinar. El que cal fer sempre és un enfoc pluridisciplinar, des dels arqueòlegs i els historiadors, evidentment, però també els arquitectes, els urbanistes, els tècnics municipals, els tècnics de cultura de la Generalitat i fins i tot la propietat, els erudits locals, perquè el que s'ha d'intentar és, des de tots els punts de vista, trobar aquell terme mig que permeti salvaguardar els valors d'aquests elements, conèixer-los, i en alguns casos no sempre és possible, no sempre és necessari fins i tot, museïtzar-los i donar-los a conèixer. En el cas del Penedès, els diversos municipis que compten amb estructures defensives presenten diferents casuístiques. Sitges, Vilanova o l'Arboç, per posar alguns exemples, estan treballant per estudiar millor les seves muralles i divulgar-les. En el cas de Vilafranca, el traçat de la muralla es coneix prou bé i s'ha fet algun intent per divulgar el patrimoni que representa, però, segons Esteve, hi ha encara molta feina per fer. Són muralles medievals que comencen al segle XIII, que en el segle XIV-XV són remodelades, ampliades, tenen fossats, tenen diferents torres, coneixem el nom dels portals, coneixem el pas de ronda que hi havia per darrere, però no sempre es transmet aquest coneixement ni des del punt de vista dels mateixos arqueòlegs i historiadors, que potser de vegades haurien de donar-lo més a conèixer, però encara menys des del punt de vista del municipi donant-li valor o posant-lo en valor. Hi han hagut alguns intents que no han acabat de fructificar del tot, com el de la Rambla de Sant Francesc. Hi han algunes oportunitats ara amb solars en les quals es pot veure la muralla, una s'ha fet un pàrquing, en altres casos encara estan per urbanitzar, i queda molt per fer. Les preactes de les 27es jornades d'estudis penedesencs han estat editades en un llibret amb la voluntat de recollir la informació presentada i despertar l'interès en un públic no especialista. Les jornades s'han emmarcat en la celebració de les Jornades Europees del Patrimoni.